Els records existeixen? Els records són reals? Aquestes van ser les preguntes amb les que va començar la xerrada que es va dur a terme a l'espai de suport de Mèmora de Manresa, ubicat al carrer Carrió. Mèmora ha organitzat diversos tallers i xerrades dirigides a la població en general, amb l'objectiu de parlar sobre el procés final de la vida, promoure eines que permetin afrontar el procés de dol i també potenciar l'envelliment saludable. Un d'aquests actes programats va ser aquesta setmana i a càrrec de la periodista Gemma Bruna, un taller que va comptar amb una desena de participants. Aquesta tarda el que es fa és un taller basat en compartir i explicar records. Majoritàriament les persones que vindran aquí a l'espai de suport de Mèmora són persones grans. Llavors serà un moment per intercanviar i compartir records a través d'objectes antics i després hi haurà un espai per a l'escriptura d'aquests records. Realment treballar els records pot ser un aspecte terapèutic, tot i que no és l'objectiu d'aquest taller, realment pot ser una de les conseqüències d'aquest taller, però en tot cas a Mèmora sí que es treballa aquesta activitat perquè és una manera de promoure també l'envelliment saludable. És una manera de promoure la relació, el diàleg de les persones grans i una mica un espai on des del record les persones grans poden trobar-s'hi bé i s'hi poden trobar gust perquè intercanvien, coneixen altres persones i comparteixen. I això és un factor d'envelliment saludable. Un taller que va donar l'oportunitat als assistents de compartir records. Una iniciativa sorgida de fa temps a través d'una experiència personal. Bé, jo ja fa temps que em dedico a fer aquest tipus de tallers. Això va sortir aquesta iniciativa va sortir d'una un treball previ que jo havia fet, tant en la creació d'un blog de records d'infància que tinc des del 2012, com també d'un projecte que tinc d'escriptura de biografies i de memòries per persones anònimes. A partir d'aquí em vaig començar a endinsar en l'àmbit dels records, el treball de records, i va sortir la idea d'organitzar aquest taller. A la jornada, els participants van poder recordar moments i persones, un taller que a través d'imatges va aconseguir fer recordar moments especials de la vida de cadascú. Una de les conclusions que es va poder treure d'aquesta xerrada és que els records ens acompanyen tota la vida.